Bé, iniciarem el nostre recorregut per la Galeria dels Uffizi amb una obra que està a la primera sala i que sol passar desapercebuda. És una obra, diríem, que se sol considerar menor, però que nosaltres l'agafarem com a punt de partida, com a element de referència per poder comparar una mica amb les obres que vindran després, bàsicament amb les de Cimabue, Duccio, Giotto i companyia. Aquesta obra és la del maestro de Santa Àgata, una Mare de Déu, una Madonna de Pisa, de aproximadament a mitjan del segle XIII, al voltant 1260, 70, 80, depèn dels diferents autors. Per què l'hem escollit? S'ha escollit perquè és una obra que ens dona peu a entendre el procés que hi ha darrere de les primeres obres que analitzarem de la Galeria dels Uffizi. Què hem de fer d'entrada quan ens posem davant d'una obra? Primera idea és observació. Què hi veiem aquí? Hi veiem una Mare de Déu, fàcil de reconèixer, que porta un nen als braços, la Mare de Déu amb una mà està indicant el nen, el fons és un fons sense a profunditat, és un fons pla, un fons negrós per l'evolució dels pigments i de la plata que hi havia, i l'únic element que hi ha és, potser a sota, hi ha uns elements més o menys ornamentals en el marc, i això és el que hi trobem. Per tant, l'observació la podem acabar amb una certa facilitat. És fàcil de reconèixer el que hi veiem. Va, un cop observada l'obra, el que hem de fer és formular-li preguntes. La nostra consideració de què és una obra d'art és un document històric. És un document que ens planteja una sèrie d'elements que tenen a veure amb els clients, els receptors, el moment històric, l'època en la que es va viure. Per tant, com més preguntes sigui capaç de despertar, d'acceptar, de suportar una obra, més rica, més interessant la trobarem. En aquest cas, quines són les preguntes que ens podríem formular? Bé, si veiem la Mare de Déu, ens preguntarem què fa amb la seva mà dreta, la seva cara pot ser d'algú en concret, o és una cara més o menys abstracta, metafísica, per què la vora del mantell és de color porpra o vermellós, per què porta el cap cobert, què hi porta al mig del front i damunt l'espatlla dreta. Són preguntes que, al respondre-les, estarem entrant en el contingut de l'obra en qüestió. Mirem ara el nen. Per què el nen no s'assembla amb un nen? És més aviat un home en miniatura. No hi havia el concepte d'infant? Per què porta una mena de túnica? Per què va vestit d'aquesta manera? Què hi du a la mà esquerra? Com té els dits de la mà dreta? Per què la seva túnica és de color marronós? Abans segurament hauria de ser ataronjat. Per què el seu peu dret és estilitzat com si fos pràcticament sense volum? Ara ens preguntem per l'artista. L'artista ho va fer així perquè no ho sabia fer d'una altra manera o ho fa així perquè és la millor manera de codificar el que volia o el que pretenia el client. És a dir, l'artista fa allò que ell vol o fa allò que vol el receptor o que vol influir en aquest receptor. La tècnica pictòrica la fa servir perquè és la que coneix millor o és la que li serveix per millor comunicar al client el que li demana. Perquè no hi ha cap element que situï els dos personatges en un lloc concret. A quina època podem datar aquests personatges? A quina història real estan explicant? Quina relació existeix entre la mare i el fill? Bé, un cop vist, per tant, els personatges, i en aquest cas també l'artista, les últimes preguntes. Respecte al moment històric en què està pintat. A quin tipus d'estructura política i mental s'està codificant? El paper protagonista de la Mare de Déu és realment el que li correspon al protagonisme en els evangelis? Per què pràcticament tot el quadre està ocupat per la figura de la Mare de Déu? I com aquesta imatge s'oposa a les tesis monofisistes, aquelles que consideraven que Déu només és, Crist, perdó, només és Déu o només és home? Que, com podem veure a través d'aquesta obra que ens està dient que Crist és Déu i home alhora? El nom que se sol donar a aquestes imatges, Maestà, té que veure amb alguna estructura de poder de l'època? Amb la seva realització hi pot tenir alguna cosa que veure la presència musulmana que feia poc
va entrar en contacte amb el món, diríem, més occidental? Què té la Mare de Déu de dona i de mare? Com és mostrada? Quin és el seu paper? Per què tot plegat té un aire d'abstracció? En definitiva, per què existeix aquesta obra? Quina finalitat? Quina funció? És important, davant d'una obra, formular com més preguntes millor. És millor que una pregunta quedi sense resposta al fet de no formular-la. Un cop tenim les preguntes formulades, entrem a l'última part d'aquesta inicial de descripció, que seria la fitxa tècnica. En què consisteix la fitxa tècnica? En un quadre, la fitxa tècnica s'ha de donar l'autor, el títol de l'obra, l'any, si se sap, o més o menys aproximat, la tècnica amb la que està feta, en aquest cas veurem que és tremp sobre fusta, les dimensions, primer es dona l'altura i després l'amplada, sempre amb aquest ordre, i finalment el lloc on està, el museu i la ciutat. En el cas que sigui de col·lecció privada, simplement es posa col·lecció privada. Un element que normalment no es té mai en compte és l'encàrrec. Per què? Perquè de moltes obres no es coneix i, per tant, no se sol posar en la fitxa tècnica. Aquí pensem que sempre que coneguem qui ha fet l'encàrrec, és important posar-li. Per què? Perquè en funció de qui encarregui l'obra, entendrem millor les característiques perquè sabrem qui és el receptor per al qual es va fer l'obra en qüestió. Què seria, per tant, diríem, la fitxa tècnica? Hi ha un problema amb la majoria d'obres del Renaixement, i no diguem anteriors, que és la data. En aquest cas, s'han proposat unes dades una mica diferents al voltant del 1260 o 1280. En particular, Tartuferi proposa la data de 1270-80 i considera que aquesta Madonna no és del mateix autor que el maestro de la Madonna del Carmine, al qual l'havia adjudicat la historiadora Gertrude Koch-Eisenbach. Per una altra banda, el Boscovic creu que es tracta d'una obra primerenca i, per tant, la situa una mica abans, al voltant del 1260. Un cop, per tant, fet aquesta descripció, per tant, hem observat, hem formulat preguntes, hem fet la fitxa tècnica, ara començaria el que normalment se'n diu anàlisi iconogràfica, és a dir, intentar entendre, no només veure, sinó entendre què hi ha en l'obra en qüestió. Per tant, iniciem aquesta descripció d'aquesta Madonna. En primer lloc, hi podem reconèixer fàcilment una Mare de Déu amb el nen, de fet, com hem dit, un jove adult. Per què això? Recordem que durant l'època medieval els nens, o l'edat de nen, arribava fins a 5-6 anys. A partir dels 5-6 anys ja se'ls vestia a la manera adulta, se'ls feia treballar a la manera adulta i, per tant, el concepte d'infantesa no existia. Es passava de ser nen a ser directament adult. Per aquest sentit, veureu que no apareixerà nens en forma de, com em diu italià, putti, més endavant en el Renaixement. Per tant, la figura del nen és bastant un jove adult o un home en miniatura. Estan els dos pintats sobre un fons fosc, originàriament estava cobert de plata. Maria, fixeu-vos-hi, porta al cap un vel, s'anomena mafori, de les dones casades. La vora porpra del mantell indica el seu estat imperial. Recordem que en el món bizantí la Mare de Déu s'anomena Teotokos, la creadora, la que dona vida, la que engendra a Déu, Theotokos, d'aquí aquest caràcter imperial. Serà molt interessant, al llarg dels ofici, veure com aquesta imatge de la Mare de Déu passa de ser emperadriu a ser una nena que s'agenolla davant de l'àngel. Aquest procés de feminització, de sexualització, serà molt important de veure al llarg de la nostra visita als ofici. La posa de la Mare de Déu, què està indicant amb aquesta mà? Bé, el nom és una maestà odogètria, que en grec antic significava la que mostra el camí i que en el món contemporani ha passat a ser la Mare de Déu del camí. Què simbolitza? Simbolitza l'Església, simbolitza que indica on trobar la salvació, que és amb la figura de Jesús, i l'assenyala com a font de salvació.
Per tant, aquest seria, diríem, el paper i la imatge de Maria. Quines altres imatges hi ha per fer una petita comparació d'aquesta imatge amb les altres? A més d'aquest tipus de Mare de Déu o d'Ogètria, que mostra el camí, n'hi ha tres més. Hi ha la Mare de Déu Eleusa, que representa la tendresa, la Mare de Déu Agiosortisa, que representa la intercessora, i la Mare de Déu Panàgia, que representa l'Aurant. Són les, aquesta, més la Madonna que estem comentant, serien les quatre formes típiques de la imatge de la Mare de Déu. Fixem-nos-hi ara amb el nen. Recordem que estem fent la descripció iconogràfica. El nen amb braços de la mare està vestit com què? Com un filòsof antic. No per casualitat porta a la mà esquerra un rotllo de pergamí, probablement amb l'Evangeli de Sant Joan, on s'hi diu «Jo sóc el camí, la veritat i la vida». I amb la mà dreta beneeix a la mare, i per tant beneeix a l'Església. Fixem-nos-hi ara amb els dits índex i mitjà. S'uneixen per fer referència a les dues naturaleses de Crist, i el polze se sobreposa als altres dits per significar la Trinitat. La seva túnica de color ataronjat simbolitzava la veritat i el foc de l'Esperit Sant. Veiem que tant la Mare de Déu com el Crist són relativament estàtics, immòbils, no tenen cap tipus de moviment, igual que passa amb les icones bizantines. En particular, l'estilització la podem veure amb el peu del nen, que sembla pràcticament un peu sense mena de volum ni sense cap mena de profunditat, i així mateix amb els dits de la Mare de Déu, que són llargs i prims i, per tant, no aguantarien pràcticament res, semblen més aviat branques primes, sobretot la que sosté el nen. Seguint amb la Mare de Déu, sota el mantell blau, hi ha dues típiques, tres estrelles, antics símbols de la gràcia de Déu sobre Maria i recorda l'estrella de Betlem. De fet, simbolitzen que Maria va romandre verge abans, durant i després del part, o també poden simbolitzar la Trinitat. En aquesta taula, la tercera estrella quedaria tapada pel nen, simbolitzant així l'encarnació de la segona persona de la Trinitat, Pare, Fill i Esperit Sant. Els dos personatges no estan mirant a l'espectador, tampoc pràcticament s'estan mirant entre ells, per tant, la idea de mare en el sentit contemporani que està agumbolant, que està abraçant el nen, no es dona aquí. Fins aquí, per tant, l'anàlisi iconogràfica. Ara ens hauríem ja de reflexionar per intentar passar a l'anàlisi iconològica, és a dir, a interpretar. Hem observat, hem fet preguntes, hem fet la fitxa tècnica, hem descrit, per tant, hem entès què és el que veiem i ara ens cal interpretar-ho. Ens preguntem ara d'on prové aquest tema, d'on prové la imatge de la Mare de Déu amb el nen. Recordem que el 1204 Constantinople és conquerida pels croats i a partir d'aquí arribarà precisament tota una gran influència d'icones bizantines. Hem vist abans les tipologies, les quatre tipologies diferents d'imatges, i aquestes són les que influiran en el nostre cas. El seu caràcter bizantinitzant, amb què es redueix? Doncs bàsicament amb un caràcter bidimensional, amb un cert hieratisme. Recordem que hieratisme vol dir bàsicament sense expressió, tot i que hiereus, que vol dir sacerdot, sagrat, també s'utilitza per explicar o per aplicar-ho al caràcter sacerdotal o sagrat d'algunes imatges. Aquí, en aquest cas, vol dir bàsicament un personatge sever, un personatge sense emoció, sense sentiment, sense massa expressió. Doncs bé, aquest caràcter, diríem, bizantinitzant, a més d'aquesta bidimensionalitat, tenim el fons pla, bàsicament, per tant, la taula no és una finestra al món exterior, s'acaba amb la pròpia imatge i es juga molt amb el simbolisme dels colors. El porpra com a símbol de la veritat, del foc de l'Esperit Sant, o el mateix blanc com a símbol de puresa o símbol de la divinitat de Jesús. Aquest seria un possible origen. En principi, aquestes imatges eren dretes, eren de cos sencer. Tenim una imatge que és la Salus Populi, que podria ser una mica la referència de quin podria ser l'origen d'aquest tipus d'imatges. És interessant una mica conèixer els precedents de les obres, perquè així ho podem entroncar molt millor amb la història tant de la temàtica com de la seva interpretació. Per tant, ja sabem quin pot ser l'origen d'ell. Ara la pregunta és,
I per què la figura de Maria en particular? Recordem que Maria va ser entronitzada com a tal en el dogma cristià en el concili d'Efes del 431. Li van reconèixer el títol de Theotokos, per tant, Mare de Déu, i Constantinople, a partir del concili d'Efes, va ser una mica el centre de la devoció mariana i d'allà van sortir pràcticament la majoria d'icones que tant han influït en el món romànic. La circulació en aquell moment va ser tan abundant que es va produir el que s'anomena la crisi iconoclasta. Val la pena retenir-ne dos aspectes molt breus i importants. Per una banda, què és la crisi iconoclasta? En el cas de Bizanci, l'emperador és alhora el dirigent del poder polític i del poder religiós. Aleshores, molta gent visitava els monestirs i es pensava que la força d'aquests monestirs residia precisament en la icona que tenien i que anaven a adorar. Per tal de restar poder en aquests monestirs, es va produir en part aquesta crisi iconoclasta, la destrucció de les imatges provocades per intentar treure poder en aquests monestirs. Bé, per tant, la lluita entre el poder polític i en aquest cas el poder religiós es va plasmar amb aquesta crisi iconoclasta. Bé, en el concili de Nicea II, del 24 de setembre al 13 d'octubre del 787, es va resoldre la crisi iconoclasta va tornar a aparèixer aquesta eclosió d'imatges de les quals la nostra n'és una representant. Per què? Quines causes hi han al darrere d'aquesta crisi iconoclasta? Bé, per una banda, els iconoclastes negaven la legitimitat de les imatges perquè recordaven les tesis monofisistes en les que l'única naturalesa de Déu era la divina. I contra aquesta heretgia, doncs, s'hi oposaven destruint aquestes imatges. Per una altra banda, la influència musulmana. Hi ha un error conceptual que diu que en l'Alcorà també hi ha la prohibició de representar imatges sagrades. Això no és del tot cert. El que passa és que la tradició ha fet que en el món musulmà, inclús la seva litúrgia, faci que no necessitin aquestes imatges i, per tant, es pensa que hi ha una certa prohibició, com també hi ha l'Antic Testament. Recordem l'escena típica de Moisès baixant del Sinaí quan troba que el poble jueu està adorant a un animal d'or i que ell mana destruir-lo, etc. etc. Per tant, diríem, en el fons d'aquestes crisis iconoclàstiques hi ha aquesta mena d'influències que estem citant. Per una altra banda, hi ha l'origen sirià de l'emperador Lleó III i, finalment, bàsicament, el desig de contrarrestar el poder dels monjos que defensaven la iconodúlia, és a dir, la adoració a les imatges. Doncs bé, aquests iconoclastes usaven arguments derivats, com hem citat, de l'Antic Testament, de la mateixa filosofia platònica, que diu que les imatges no són més que representar models de models i, per tant, és, vaja, que no tenen cap mena d'interès, és un error, és un problema. Bé, doncs, a partir del segle IX, aquestes imatges tornen a circular per Itàlia i per d'aquí la gran influència de les tècniques, les temàtiques i l'estil bizantí. En particular, trobarem en el segle XII, tant a Siena com a Florència com a Venècia, van adaptar, inspirant-se amb els models que venien de Constantinople, la maestà com a patrona i protectora. I per acabar d'arrodonir, aquesta imatge de la maestà políticament a favor a quins interessos responia, a qui de fet s'adreçava. Bé, en el fons, en aquest període, recordem que les croades són, segons ens indica en el Marx, la primera forma d'acumulació de capital, on apareix aquesta burgesia, on apareix precisament que s'anirà constituint el Vaticà com a centre del gran poder mundial econòmic, ja que rebia tots els delmes i tots els impostos de la cristiandat, doncs gràcies a aquesta mena de gran banca, de gran comerç, apareixerà ja en potència una nova classe social que, en termes genèrics, podem parlar de burgesia. Doncs bé, per una banda tindrem el papat i l'imperi amb un tipus d'imatges que més o menys estan relacionades amb ell, com serien aquestes maestats.
Per una altra banda, tindrem la burgesia, que el que vol és, segueix més o menys sent creient, però no de la mateixa manera que es podia creure a l'època medieval, i que, per tant, doncs, la seva creença és una mica més, diríem, desnaturalitzada, i creuen per si de cas, i per això apareix la figura d'una Mare de Déu com a intercessora entre aquest poder més abstracte, més terrible, de les figures de Yahvé i de l'Antic Testament, i apareix Maria com a intercessora. Per tant, no podem entendre l'aparició d'aquesta temàtica si no tenim present que, en aquest moment, en el cas d'Itàlia, la burgesia està començant a tenir força, s'està començant a oposar a la noblesa, al papat, a l'imperi, i en aquesta lluita, la manera de transformar-se en imatge, la manera de transformar-se en icona, serà a partir de com anirà evolucionant la figura de la Mare de Déu. En conclusió, les imatges són el que són perquè codifiquen interessos de classes, interessen els codifiquen la ideologia en imatges o de la classe dominant o de la classe dominada. En aquest cas, estem davant d'una imatge que veurem com es va transformant per a assimilar-se, per a adaptar-se cada mes a la nova classe dirigent.